En el municipi mallorquí de Lloseta, el Balla ha dimitit i ara és el moment de conformar noves majories. Hi ha molt de nervis a l'Ajuntament i el portavoz del PSIP ha fet unes declaracions que els seus propis companys han qualificat de lamentables. Avui, dimarts, matí, me tropen la sorpresa, no sé molt bé quines paraules podrien definir l'estat en què m'he sentit quan he llegit les declaracions obertament masclistes i violentes del Balla, del futur Balla, o possible futur Balla de l'Ajuntament de Lloseta, que és el candidat del PSOE, Xema Muñoz, que deia, entrecomillat, en el diari Última Hora, deia, si das amor, recibirás amor. Però si incordies cada dia, recibiràs una paliza. Aquestes declaracions eren directament cap a la meva persona, perquè en tot moment s'està referint no a la nostra formació, a les llistes independents, sinó que durant tota la notícia s'està referint a la meva persona com a Pepi González. Estic parlant durant tot el dia, estic baleat de la dona i l'associació feminista que conec, perquè m'orientin per si és de rebut en prendre accions judicials. Vull agrair públicament la tasca que està fent l'Institut Balear de la Dona i les associacions feministes en el suport que m'estan donant durant la jornada d'avui i que, bueno, confiança plenament en aquestes institucions que són més que necessàries. Durant el matí també el PSOE de Mallorca ha demanat disculpes en nom del seu portaveu. El portaveu no s'ha posat en cap moment en contacte amb jo, ni s'ha disculpat, ni missatge, ni res. O sigui, no, si ho ha fet el PSOE en el seu nom, no sé si això és suficient, el que nosaltres està clar, i ara enviarem un comunicat en aquest sentit, en què acceptem les disculpes, s'han d'acceptar, però que consideram que el PSOE sigui coherent i demani la dimissió d'en Xema Muñoz per poder reprendre les negociacions entre els partits polítics d'esquerres sense violència i de respecte democràtic, per poder dotar de governabilitat a l'Ajuntament de Lloseta, que el que ara mateix ens importa.